Venga, va, entusiasmo. Presentación. Ya está presentando. Está presentando. Ojo, no le pises la cola. Aquí tiene la chapa, ¿no? Sí. Aquí el otro es el. ¿Quién es la rata? Al Xue Hu. Ah, el tigre chino. Mar de aquí. Hostia, que no sé si podría hacerlo. Reflejo el llum del sostre. Bueno, ahora se entraré. Fantàstic, l'he curat. És que ara m'he posat vida i el combat és més llarg. No, no t'ho pido 30 segons. Ja, però bueno, així tries. Bueno, al final quan mori un, digue'm quin dels ha mort. El de la teva banda està morint, quasi. Qui està morint? El Jaguar. El que està a la meva banda o la de l'allí? Ara ha mort. Quin? Allà, el d'allà. Sí. Sí. Juan, anima, anima. Deixa. Estem? Esperat. Sparks. Ja està. Vale.